Primer de tot, en què consisteix, quin és aquest projecte que s'ha aprovat, o sigui, què se farà en els closos d'ara endavant? Bé, el que se farà sí que és veritat que més o manco ho tenim bastant establert, no? En principi, l'idea és intentar fer moltes coses per donar-ho a conèixer de bon de veres. La primera part més important per nosaltres, jo crec que és l'estrella del projecte, com ja ha dit la consellera de Cultura, és aixecar una naveta. Això és una cosa que a moltes bandes d'Europa i a moltes bandes del món ja s'ha fet i a les Balears encara, de fet, no s'ha fet mai. Per tant, jo crec que és la proa, no? Vull dir, el punt de partida més important del projecte, que és aixecar una naveta perquè la gent vegi realment com era una naveta i no com la gent quan va a un jaciment arqueològic i diu d'on era pedres. No, tot el que podem és canviar, girar tota aquesta perspectiva de la gent normal que va a veure aquests llocs i pugui dir, no veig pedres, jo veig una casa, jo veig gent, jo puc pensar que per aquí corrien els nins, això és l'important, realment fer una casa com era i no només aixecar-la, sinó vestir-la, posar de dins objectes, posar fins i tot a qualsevol moment fer representacions. Jo crec que és l'estrella verdadera del projecte, no? Aixecar la naveta i tot el que gira en voltant en això a nivell didàctic, a nivell didàctic no sempre parlant de nins, a nivell didàctic de nins, de majors, d'estrangers, de mallorquins, com ha dit també molt bé la consellera de Turisme, no només és per fadanitxers, fadanitxers són els que més ho disfrutaran, però ha de ser una mica per tothom. Per tant, jo crec que s'estrella és això. Després també se farà un petit centre d'interpretació on poder interaccionar amb la gent perquè vegi i perquè entengui i perquè conegui els closos. També, com ha dit la consellera de Cultura, fer un centre de recerca per tots aquests estudis que se fan a suir però que també se puguin derivar una mica i no tot estigui centralitzat. Jo crec que això també és molt important. I a part d'això, el jaciment també, dins les opcions del projecte, hi ha musealitzar-ho. Què vol dir això? Que fer un museu exterior, a l'aire lliure, que puguis anar allà, puguis passejar, puguis veure les navetes, puguis ensumar el que fa la Garriga en l'estiu, en l'hivern, la tardor, que sempre canvia, vull dir, sempre és diferent, i puguis realment estar en un entorn ja molt urbanitzat, però que allà hi hagi un espai natural, un espai de tranquil·litat i un espai que puguis veure com era el paisatge de fa 3.000 anys. I ja per acabar, realment, jo penso que els darrers 20 i pico d'anys, coses ha estat no ets únic, ni potser no és el millor, no ho sabem, però sí que ha estat el punter per rompre i per entendre un poc aquests, entre els 2.000 i 1.000 abans de Crist, que pràcticament no se coneixien, no se coneixien molt poc, ara sabem que la Garriga era la mateixa, això que havia canviat molt no és vera, que el paisatge era molt similar, que les persones ja no només que menjaven, sinó com menjaven. Els darrers 20 anys, l'estudi de l'edat del bronze, de l'època de la naveta, s'ha canviat d'una forma radical. I jo crec que això, simplement, no vos vull dir el que sabem, sinó que esperant que vengueu unes closes i vos ho puguem mostrar. I jo crec que això, agrair, evidentment, a la Conselleria de Cultura, a la Conselleria de Turisme i a l'Ajuntament ja no hi ha ni paraules, perquè fa 20 anys, com ha dit es Balda, que tots els equips, tota la gent s'hi ha tirat de cop. Basta veure una cosa, avui en dia te'n vas a Felip i demanes les closes i més o manco tothom sap a on és i fins i tot hi ha anat. Fa 20 anys ningú sabia absolutament res. Jo crec que aquest canvi a nivell social, d'estructura social, amb una associació d'amics d'esclosos, amb gent que sap a on és, amb els alumnes de les escoles que hi passen tots, jo crec que és el més agraït de tot, que la gent sap a on és i que la gent sap què és. I moltes gràcies. Aquest acte d'avui, evidentment, per l'Ajuntament de Felanitx és molt important. És el primer pic que la Cotatxa inverteix a Felanitx i a més una quantitat molt important. Felanitx aquells 4 anys ha apostat pel turisme d'una forma en simbiosis en totes les altres regidories. Jo crec que avui, com a turisme, tenim la millor simbiosi que hi pot haver. Turisme i cultura. Els closos és una aposta municipal amb acceptació de tots els ajuntaments locals i que creiem que servirà per desestacionalitzar i per donar una empenta vertadera a Felanitx. Aquest projecte d'esclosos, que és un projecte que han presentat conjuntament l'Ajuntament de Felanitx i la Conselleria de Cultura, respon, com bé ha dit ja es Balda, en aquesta voluntat d'unir turisme i cultura. És un dels objectius que té l'impost de turisme sostenible, conservar el patrimoni històric per tal d'oferir-lo com un producte per gaudir dels nostres visitants, però també
com un producte que podran gaudir també els ciutadans i ciutadanes de Felanitx, però també d'arreu de Mallorca. Els Closos és una zona, és un jaciment arqueològic de gran valor, que ara el que millorarem serà la seva accessibilitat i també la seva proposta perquè pugui ser visitada tant per ciutadans i ciutadanes, com he dit, com per els turistes. També respon en aquesta obertura que volem també perquè sigui estudiat des del punt de vista de la investigació. Per tant, una vegada més, posar en valor que aquest 1.149.000 euros que destinaran de l'impost de turisme sostenible en el projecte de rehabilitació i de conservació d'esclosos és una aposta més d'aquest impost de turisme sostenible. Aprofitam els recursos que genera el turisme per tal de revertir-los a projectes culturals, però també a projectes d'investigació i en aquest producte desestacionalitzador, perquè la visita en els closos pot ser fet a la tardor, a la primavera, però també a l'hivern. Bé, des de la Conselleria de Cultura del Govern volem fer palès que aquesta materialització d'aquest projecte tan ambiciós pel patrimoni és el producte de moltes complicitats. En primer lloc, de la complicitat de la Conselleria de Turisme davant la proposta que se li va fer per l'impost turístic des de la nostra Conselleria i l'Ajuntament. Nosaltres proposam i Turisme posa sous. Crec que és una complicitat estupenda i fantàstica, sobretot perquè és evident que invertir en patrimoni, compensant en el patrimoni, que és un dels nostres llegats més importants, el cost i el que s'aconsegueix del cost de la indústria turística, creiem que és tan important com invertir en el patrimoni natural, i aquí hem de dir que hem trobat des del primer moment la complicitat de la Conselleria de Turisme, perquè el projecte d'esclosos és un dels projectes prioritaris dins el pla estratègic de patrimoni que hem elaborat des de la Conselleria. També agrair i demostrar i posar en evidència la complicitat amb l'equip dels arqueòlegs que fa molts d'anys que hi treballen, perquè és un jaciment dels més importants de totes les illes i de la Mediterrània. El nostre patrimoni arqueològic és riquíssim. També que aquesta complicitat s'ha exercit amb l'Ajuntament i amb la regidoria de Cultura, i crec que també serà un model de gestió del patrimoni, perquè hi haurà una reconstrucció d'una naveta, hi haurà un centre d'interpretació que a la vegada serà centre d'investigació, i creiem que això servirà com a model de gestió del patrimoni per altres exemples. I sobretot també perquè des d'aquest projecte també ens interessava molt com a conselleria perquè evidencia les relacions que ja s'establien entre illes entre Mallorca i Menorca, en aquest cas, però també entre tota la Mediterrània. I creiem que això també és un valor afegit. Per tant, estem parlant d'un projecte ambiciós, i com ambiciós que és, durarà anys, però aquest suport institucional crec que és un reconeixement i un agraïment a la feina que fa tants d'anys que fan els arqueòlegs reivindicant aquest jaciment.